penso que aquesta marca ha de recollir tant el seny, aquesta progressió mitjana del nostre país a nivell cultural, en el qual, com s'ha dit abans, jo insisteixo, l'educació, el sistema públic d'educació és fonamental, però per altra banda hem de potenciar la genialitat, la creació, la innovació que sobresurt i l'hem d'impulsar també. No pot ser que només triomfin aquells que ja tenen capacitat perquè formen part d'un determinat grup social o una determinada intel·ligència. Hi ha molta capacitat, molt de talent en sectors que no tenen capacitat de sobresortir del seu nivell local o social, i aquí sí que el sector públic, l'administració pública, té un paper fonamental. Un altre paper fonamental que ha de tenir el sector públic és en crear entorns que permetin la interrelació entre els diferents sectors de la cultura. Estem molt acostumats aquí que cada terra faça guerra. És a dir, uns de la música, els de l'art, els de no sé què, els creadors, cadascú va pel seu compte. Si volem tenir una marca potent, hem de treballar conjuntament, els creadors, els productors i els consumidors, els sectors d'un tipus i d'un altre, el públic, el privat i l'associatiu. És a dir, qui pot fer aquest coixí, aquesta acollida d'aquesta diversitat és el sector públic. Ha de posar a l'abast aquests canals. I penso que aquests canals no són solament canals físics o elements físics, sinó també virtuals. I aquí és on hem d'aprofitar les grans possibilitats que ens dona tots els nous sistemes de mitjans de comunicació. Perdó, només una cosa. Quan s'ha parlat de la marca, i deia abans que aquesta marca es va projectant en cercles progressivament més amplis, jo penso que hi ha un cercle que no hem d'oblidar i on la marca Catalunya podria ser fonamental, que és el Mediterrani, però no l'euromediterrani, sinó el Mediterrani, és a dir, els dos costats del Mediterrani. Penso que és una cosa que tenim molt a l'abast, molt propera, per relació, per història, etc. I és un dels llocs on la marca Catalunya pot tenir un acolliment important, evidentment a Europa, etc. Però la Mediterrània penso que és important. Molt bé. Isona? Jo com a conclusió diré que jo no hi crec en la marca Catalunya si no hi ha un estat al darrere. Per una raó molt senzilla, perquè malgrat que la globalització cada vegada demana més arrelament identitari per fugir de la uniformitat, i això en el món del cine se'ns demana moltíssim, se'ns demanen pel·lícules molt arrelades que expliquin molt el nostre entorn amb emocions universals. Malgrat que això sigui així, mira, jo aquest dematí parlava amb la directora d'Edicions 62 i li he dit que avui teníem aquesta xerrada i m'ha dit, diu, l'èxit de Larson ha fet que tothom busqui novel·la sueca, inclús noruega, perquè en els mercats es confon Noruega i Suècia. I les marques nacionals em fa pensar que són profundament difícils, perquè hi ha llengües, hi ha estats que les potencien, i en el cas nostre, de Catalunya, cultura catalana, ho tenim molt, molt difícil. El que sí tenim, per exemple, en el món editorial, el Zafón va fer que es venguessin molts llibres sobre Barcelona. Tothom buscava a Frankfurt llibres sobre Barcelona, perquè el Zafón havia tingut èxit. Per tant, marques nacionals és molt difícil si no hi ha un estat al darrere. I tot i així és molt complex. Ara bé, com que hem de donar alternatives de futur, jo diria que qui construeix la marca Catalunya, que és la pregunta. D'entrada hi ha d'haver, per descomptat, l'administració. És a dir, l'administració no pot fer dirigisme, però la cultura, des dels clàssics, passant pel Renaixement, els Mèdicis, ha estat a la societat del benestar, que és a la que pertanyem, a la societat occidental europea, ha estat sempre ajudada, sempre. I el que digui el contrari menteix. Per tant,
és evident, perquè si no estaríem en les lleis del lliure mercat, i això en el món del cine és claríssim. Jo fa uns anys vaig estar a l'Amèrica Llatina i tot eren pel·lícules americanes. Vaig fer una volta, a tot arreu només hi havia pel·lícules americanes, fins que no es va crear els ajuts d'Ibermèdia, que els va fer a Espanya pel tema de la hispanitat. En cada un dels països no va sorgir cinematografies tan potents com l'Argentina, la xilena, la mexicana. No existien, només hi havia cine americà i a sobre en anglès. Vull dir que és evident que si es deixa la cultura al lliure mercat, apareix l'entreteniment i desapareix en bona part degut a la influència de les altres grans cultures i de les altres llengües, i doblement quan una llengua és tan estantissa com la nostra. Per tant, l'administració té un paper important. Això no vol dir que hagi de fer dirigisme cultural. Les empreses també. Les empreses són el reflex col·lectiu de les individualitats i són l'ús que es fa amb tècniques dels artistes. Però el que sí penso que és molt important i que crec que això ens ha d'animar molt és que hi ha una plèiade de creadors que han aparegut a Catalunya i a la cultura catalana com mai. Només cal que mirem els autors de literatura, de teatre, d'assaig. Però no només això, en teatre hi ha els directors, hi ha la dansa, hi ha els actors. És a dir, mai hi havia hagut tanta gent per triar. La música, la cançó, sembla que torna a estar bé. La pintura, hi ha hagut èpoques més clares, però també. El cinema està per veure, és el que tenim més penjat, és la pota que ens falta provar. Però, en tot cas, sí que és veritat que de la quantitat en surt la qualitat. I amb això jo vull concloure la meva intervenció. Sense qualitat no hi ha marca. Mònica. Tu seràs l'últim. A veure, jo estic molt d'acord amb el que deia abans el Ramon, no? De que estem construint país i al mateix temps estem construint marca. Fa molts anys que ho fem i segurament encara ens durarà uns quants anys de continuar-ho fent. La bona notícia per mi és que tenim país perquè tenim els creadors i tenim la gent que dia a dia estan construint marca. Per tant, no és una cosa, diguem-ne, que ens quedi aturada ni que hàgim de fer moltes reflexions, perquè això és una tasca que anem fent. En segon lloc, i en relació a la pregunta que se'ns feia, jo diria que la construcció d'aquesta marca és una tasca de tots. Aquí hem anat parlant de molts actors diferents durant tota la taula. No podem pensar que la tasca de construir la marca Catalunya sigui una tasca exclusivament de l'administració. És una tasca de l'administració, però ha de ser una tasca de l'administració conjuntament amb molts d'altres actors que ja hi estan treballant. I per tant ha de ser una tasca global, ha de ser una tasca transversal, ha de ser una tasca plural, ha de ser una tasca participativa i ha de ser una tasca coordinada, perquè si no ens equivocarem segurament també. Jo soc dels que pensa que al segle XXI l'administració no ens ho ha de resoldre tot i per tant com a ciutadans tenim l'obligació i la responsabilitat de participar també en la construcció d'aquesta marca i en la promoció de Catalunya a l'exterior. Més si, com sovint es diu, estem en una època de refundació de la política i de refundació de les democràcies, doncs llavors també em sembla que hem d'apostar molt clarament perquè aquesta construcció de marca es faci de manera participada i per tant es generin espais de treball conjunts, com ha sigut la tasca que hem estat fent convocats pel Patronat Catalunya Món, en la qual es pugui col·laborar entre els privats i els públics, les entitats sense afany de lucre i les empreses i les xarxes vinculades a la internacionalització de l'empresa catalana com és Acció 10 i l'Institut Ramon Llull, per posar
diferents exemples. Què implica això? Doncs implica també que un cop construïda aquesta marca haurem de pensar com la ubiquem a l'exterior. I em sembla que aquí també tenim una altra bona notícia, que és que hi ha molta feina feta, no? Jo a l'inici parlava de les 38.000 empreses, les multinacionals, les escoles de negocis, les 250 entitats catalanes que tenen representació internacional. Aquestes 250 entitats catalanes que tenen reconeixement internacional tenen 60 persones ubicades en juntes de xarxes europees o internacionals. Això és un potencial molt gran pel nostre país. És un potencial molt gran perquè aquestes persones estan participant en l'elaboració d'agendes polítiques d'aquestes xarxes. Estan participant en tots els contactes que aquestes xarxes estan tenint amb els seus respectius governs. Estan participant als lobbies que hi ha a Brussel·les. Jo hi era a Brussel·les, participant en una reunió d'aquests lobbies. Estan participant en aquestes reunions. Per tant, tot això és un potencial que en la construcció de marca del nostre país l'hem d'aprofitar i que en la posterior desenvolupament de l'estratègia que pugui tenir aquesta marca també l'hem d'aprofitar. Parlem moltes vegades de la presència de Catalunya, les institucions multilaterals, la UNESCO, Nacions Unides, etc. En aquest país vam passar una època, no?, en la qual creiem que si posàvem diners a sobre la taula ens acceptarien en aquestes multilaterals. No és aquesta la solució. Sí que podem anar a segons quines agències de Nacions Unides i posar-hi diners, però nosaltres no volem tenir una marca o volem tenir una presència només perquè siguem capaços de posar-hi diners, perquè després quan ve l'època de la crisi no podem posar-hi els diners, tenim un problema impressionant, no? Com podem tenir presència a la UNESCO? Perquè de moment no tenim un estat, no tenim dret a cadira allà, no? En tot cas hem d'esperar que l'estat espanyol entre les 17 comunitats autònomes ens hi deixi participar un dia i ens posi allà, d'alguna manera, si és possible, perquè ens toca el torn de les 17 comunitats autònomes. Però en canvi hi ha un centre UNESCO de Catalunya, que és una organització de la societat civil que es va crear ja fa 25 anys i que ha estat treballant a dins de la UNESCO i que té tots els contactes. Potser és el moment també que hi hagi un treball conjunt entre govern i centre UNESCO de Catalunya per aconseguir presència a la UNESCO. Que no és la que voldríem, perquè encara no tenim un estat, com deia la Isona, doncs segurament que no, però de moment en el camí es pot fer també molta tasca en aquest sentit.